classes, eh? D'entrada hi ha alguns aquí que sou una mica masoquistes, no? Perquè ja em teniu a classe cada dia amb aquest rotllo i ara venim, i més, no us donaré un positiu per a nosaltres, ja us ho dic, ja us ho dic ara. Primer de tot, gràcies a l'Obra Cultural per fer-me confiança en una responsabilitat tan gran, és 35 anys de pregons. Quan un Tomeu va contactar mi per fer-me la proposta, jo el primer que vaig pensar va ser: avui és el dia dels innocents, això és una càmera oculta, aquí passa el mes de març, no pot ser. No. Em va costar processar la proposta. Va haver una sèrie de xerrades amb en Tomeu, pros i contres, ell posava els pros, jo posava els contres, i al final vam arribar a un consens, perquè ell va dir la paraula clau, va dir el català. I va dir el català, i jo quan sento el català, em tiro a la piscina, quan hi ha aigua, com si no n'hi ha, allà que vaig. I per tant, doncs això, som aquí, perquè per sort o per desgràcia, seguim creient en el català, però les realitats cada vegada són pitjors. Jo crec que vivim com una espècie de màquina del temps i ara em diguessis que ens hem traslladat a 40 anys enrere amb el que estem vivint i m'ho creuria totalment, d'acord? Per tant, ara més que mai hem de ser aquí i hem de prendre consciència de la importància de no només viure en català, que ja és molt, sinó reivindicar que puguem viure en català. Per tant, per això. Ja us aviso, spoiler. No serà un pregó divertit perquè la situació no és divertida, però intentarem que sigui amena i sigui bo de passar. D'entrada faré el que jo crec que faig millor, que és de professora de sociolingüística, si no, els alumnes que diguin el que troben. Bé, començarem. A veure, què passa quan una llengua mor? Perquè aquesta és la pregunta clau. És a dir, el lluitar per una llengua, la que sigui del món, és perquè no mor. Si una llengua és un mitjà de comunicació i, si no n'hi ha una, en farem servir una altra, perquè el que està clar és que els humans callats no estarem, ja ens inventarem alguna manera de comunicar-nos, ni que sigui dibuixant, perquè és tan important si una llengua mor. Doncs us ho diré. Una llengua, a part de ser un mitjà de comunicació, que sí, que ho és, una llengua és una manera de veure el món. Cada comunitat lingüística veu el món d'una manera diferent. I, per tant, tot gira al voltant de la llengua. Perquè m'entengueu, fa 4 segles, en català no teníem la paraula pingüí, perquè no sabíem que existissin els pingüins, aquests animals blancs i negres que es mouen així, doncs, perquè la volíem, aquesta paraula. Els esquimals tenen una trentena de paraules per anomenar el gel, nosaltres amb una basta i sobra, però ells viuen en aquell ambient. Per tant, una llengua és la manera que té aquella comunitat lingüística de viure la vida i entendre el món. A partir d'aquí, entenem per què cada llengua és diferent i cada llengua és important. Però no només això. Els humans, igual que tots els animals, tenim molt clar que naixem, creixem i morirem. I seria un drama tota la nostra vida pensar que hem d'acabar morint si no fos perquè tenim ben assumit que l'única manera de sobreviure és perpetuar-nos en la descendència. No morirem si segueix la descendència. D'acord? Doncs això aplicat a les llengües, si un dia es deixa de parlar una llengua, és com si tots els segles i segles de generacions anteriors no haguessin existit mai. No haguessin passat mai per aquest planeta. I si tu mires així, penses, i aquella gent que en èpoques històriques tan difícils, homes i dones, valents i valentes, que s'hi varen jugar la vida per defensar la nostra identitat, ara de cop i volta nosaltres diem, és igual, que mori la llengua. De veritat? De veritat és aquest homenatge que fem a aquesta gent que s'hi va deixar la vida? Per tant, que una llengua mori és que mori història, passat, identitat, però sobretot l'existència de totes les generacions anteriors. No podem permetre que una llengua mori, ni la nostra ni la de cap. Al món hi ha aproximadament entre 6.000 i 8.000 llengües. Es calcula que al llarg d'aquests anys, aquest segle, moriran 3.000. 3.000. 3.000 comunitats lingüístiques que serà com si no haguessin passat mai pel planeta Terra. Es diu molt ràpid això, però és molt greu.
Si no som conscients d'això, no farem res. D'acord? Per tant, el més important és entendre perquè no podem permetre que una llengua, la que sigui, no només la nostra, totes, no mori. D'acord? Per tant, aclarits aquests conceptes, anem a parlar de què ens passa als profes. Els profes tenim una batalla constant en el sistema educatiu, ara em canvien la llei. Jo fa 30 anys que faig classe i he viscut 7 lleis d'educació diferents. I clar, si és una llei diferent, ha de ser totalment diferent. I tu ara capgira tot el sistema educatiu, torno a fer de nou. Doncs no només tenim aquesta batalla d'anar canviant els sistemes educatius, sinó que alguns han d'estar constantment reivindicant el dret a poder educar en català. Per tant, som sempre el nucli de l'huracà. Sembla mentida, ja fa 10 anys del Til i d'en Bauzà, de l'Assemblea de Docents i les Marees Verdes, i 10 anys després hem hagut de tornar a reactivar l'Assemblea de Docents. Ens hem hagut de tornar a posar les samarretes verdes. 10 anys després. No és que estiguem igual, és que estem pitjor. Hem anat enrere. D'acord? A partir d'aquesta idea, d'aquest concepte de que els educadors el que volem és poder fer la nostra feina, que és preparar el futur, aquest que perduri la nostra identitat i no ho deixen fer. A més ens hem de dedicar a desemmascarar polítics perversos que sota no sé quina moral ens volen fer creure que el que volen és el bé per nosaltres. Doncs mireu, els educadors en diem que no, però a nosaltres l'educació és sagrada. Els infants són sagrats, no es toquen, perquè els infants són el nostre futur i no hi podem jugar amb ells. Els hem de preparar com a homes i dones perquè tirin el futur endavant. D'acord? Per tant, els educadors ens plantem i diem no. Per damunt de tot, a part de profe, soc mare. D'acord? I com a mare, el que jo vull és el millor pels meus fills. No se'm passaria, i espero que tots els pares al principi pensen el mateix, parlin la llengua que parlo. A mi no se'm passaria per cap mai pensar com a mare que el meu fill sàpiga una llengua més és perjudicial per ell. Que el meu fill enriqueixi els seus coneixements és dolent per ell. És que no, és un sense sentit, d'acord? Per tant, aquesta parella diabòlica que són el PP Vox, que es van inventant sistemes educatius i excuses morals per amagar pura ideologia manipuladora, d'acord? Doncs nosaltres els diem no. Ens acuseu d'adoctrinar. A nosaltres ens acuseu d'adoctrinar. Doncs si adoctrinar és crear infants que quan siguin adults tinguin esperit crític i us puguin plantar cara, doncs sí, culpable. Jo adoctrino. Així de clar. I no ens n'hem d'amagar. D'acord? Mireu fins on arriba la poca vergonya d'aquests polítics que ens volen donar lliçons als que ens dediquem a això, que una de les coses que té Vox damunt la taula per pressionar el PP és el PIN parental. Sabeu què és el PIN parental? Doncs el PIN parental, si s'arriba a posar en marxa, el PIN parental vol dir que qualsevol pare podrà vetar allò que el seu fill aprengui a escola. Si un pare és terraplanista, podrà impedir que el fill aprengui que la terra és rodona. Si un pare no creu en la violència de gènere i en els masclismes i tot, podrà impedir que això se li ensenyi al seu fill i per tant tindrem un masclista més al carrer. Si un pare no creu en la teoria de l'evolució de Darwin, doncs no se li podrà ensenyar això a escola i tindrem un adult que serà el nostre futur que pensarà que venim de la costella de dalt. Això és el PIN parental i això està damunt la taula. Poca broma, d'acord? El que sí que s'implementarà ja, perquè s'ha posat en marxa, són dues coses. La lliure elecció de llengua i el pla pilot. Us sonen aquestes coses de premsa? A què juguen el govern i la Conselleria d'Educació? Juguen a la desinformació. Un poble ignorant és molt bo de manipular. I juguen a desinformar, a tirar globus sonda, desinformen, diuen això per aquí, això per allà, tothom està fet un caos, ningú entén res. Bé, doncs l'Assemblea de Docents va dir, s'ha acabat. Farem el que sabem fer, que és pedagogia. I us ensenyarem què estan muntant aquests senyors per acabar amb el nostre sistema educatiu.
Primer, la lliure elecció de llengua. Els pares. Qui té dret a elegir llengua és a mi, però clar, un nen de 3 anys, fan els pares, com a tutors del nen. Els nens de 3 anys, els pares podran escollir quina llengua van a escola. Molt bé. Posem que jo ho entenc. I dic, sí, jo ho entenc, un pare que està preocupat pel seu fill, un nen de 3 anys, ha de començar a escola, tot és nou, a casa parlem castellà, els nens se sentirà més còmode en castellà, m'estim més que vagi a escola en castellà, que no seran totes les hores, seran màxim 16 hores, però bé, que faci més hores en castellà. Jo ho entenc, el pare inicialment pensi això per protegir el nen. Però el que no se li ha dit a aquest pare és que això només valdrà fins que el nen faci 6 anys. Quan comenci primer de primària, haurà de seguir l'escola igual que tots els altres. I si el projecte educatiu de centre és que es faci tot en català, aquell nen sabrà menys català que els seus companys. De veritat un pare vol que el seu fill no tingui igualtat d'oportunitats que els companys? De veritat un pare vol que el seu fill pateixi perquè no té el mateix nivell que els altres? A més, aquests que triarien castellà en primera opció perquè és la llengua familiar, més motiu. On aprenen català aquests nens? A escola. Si no l'aprenen a escola, on l'aprendran? Si a damunt lleva les hores d'escola, els estan tancant opcions. Per tant, per al bé dels nens, per al bé dels nens, l'elecció de llengua ha de ser català. Però això no s'explica. Només explica, és que teniu dreta! Ja, però i les conseqüències d'això? Crec que els pares tenen tot el dret a saber què passa. I això sí, us vull imaginar, us vull explicar, i aquí hi ha gent que són mestres i que estan a escola i que han estat a escola, us vull explicar què passarà. No es pot segregar, perquè és il·legal, no es pot segregar per qüestió de llengua. No se pot agafar aquell nen, perquè la lliure elecció de llengua és un dret. Si en una escola com Buja, a 3 anys hi ha 7 nens, i n'hi ha un que ho vol en castellà, aquest té dret a fer allò en castellà, ell. Però no se'l pot posar una aula a part, perquè això és segregació per llengua i això és il·legal. D'acord? El que es farà és que a l'aula un mestre o una mestra farà classe a tots en català i aquell nen tindrà de vora un mestre o una mestra, segureta de vora, fent traducció simultània. Surrealista. Però no només això, sinó que, a més, la conselleria ha dit que no dotarà econòmicament ni amb més professors ni amb res, que cadascú que s'espavili. Per tant, d'on sortirà aquell mestre que estarà allà segur fent traducció? De no atendre a altres alumnes amb necessitats educatives. Això? De veritat? Vull dir, no ho sé, això no s'explica, però s'ha de saber. Aquesta és la feina que fem des de l'Assemblea de Docents, explicar aquestes coses. Per si això no basta, anem al pla pilot. Què és el pla pilot? El pla pilot és el que passarà a primària. No té res a veure amb l'elecció de llengua. Tot va de català, però no té res a veure. Els centres que vulguin, s'acolliran al pla pilot, que vol dir fer més assignatures en castellà. Si abans es feia matemàtiques en català, medi en català, ara es podran fer en castellà. Més assignatures en castellà. Molt bé. Però al final de la sisena de primària s'haurà de garantir que els nens tinguin el mateix nivell, igual nivell de català que de castellà. Ara, els resultats de les proves PISA i ACSE d'ara diuen que els nivells ara estan igual amb algun punt per davall del català. Però més o menys estan igual. Fent immersió en català, fent el màxim d'assignatures en català, fent normalització lingüística. Què passarà si deixes de fer tantes hores en català i en fes un mes en castellà? Acabarem igual, també? Impossible. I no només això, sinó que el pla pilot implica segregació. Aquí sí, i per tant és il·legal. Estaran cometent una il·legalitat. Segregació per a classe de català. I no acaba aquí. Resulta que els professors fa anys i anys i anys que demanem dotacions en els centres, que les classes no tinguin tants alumnes, que tinguem més professors, que els centres, quants anys fa que volem una escola nova a Buja? I no hi ha pressupost. No hi ha pressupost. L'excusa sempre ha estat no hi ha pressupost. Per aplicar el pla pilot voluntari hi ha 240 milions d'euros. A repartir 4 anys, 60 milions d'euros cada any. D'on han sortit aquests diners?
i totes les altres coses que hem de fer, que hem de solucionar perquè l'educació sigui de pública i de qualitat. On són? Ja vol dir que ara que això és un pla voluntari que escolliran les escoles. I ja vol dir que ara que la majoria d'escoles públiques diran que no. Qui dirà que sí? Les concertades. Les escoles concertades ja ho estan fent, això. Les escoles concertades ja estan segregant per llengua. La diferència que hi haurà és que ara, a més, els ho pagaran. Els ho donaran 60 milions d'euros. Premi. Això és el pla pilot. Tot això s'ha de saber. D'acord? Això l'ha de ser. Bé, doncs continuem. Deia, jo, fent classe, sempre dic als meus alumnes, a la meva classe, a la meva aula, es pot discutir de tot. Si no, aquí en tinc i com ho podran dir. A la meva classe es pot discutir de tot. Amb arguments, amb respecte, de tot és debatible. Perquè per mi, per davant de tot, hi ha la llibertat d'expressió. Ara, hi ha coses que en la meva presència i a la meva aula no es discuteixen. Un professor de matemàtica no permetrà que es discuteixi a la seva aula si dos i dos fan quatre. Un alumne vol que, que dos i dos facin cinc, doncs molt bé, rei, però no, i no ho discutirem. Per què he de discutir jo si el català és la unitat del català, si el mallorquí és català o no? Ho sento. Però jo discussions estèrils, ni una. Perquè la gent que va amb aquestes discussions és gent que té un discurs après, però no té arguments. D'acord? Hi ha coses que són inqüestionables. I la unitat de la llengua, per més reial acadèmia de la llengua balear que hi hagi, hi ha coses que són indiscutibles. És tan absurd això de la Real Acadèmia, com que la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola sempre ha defensat la unitat del català. La Real Acadèmia de la Llengua Espanyola diu que el valencià i el mallorquí són varietats dialectals del català. Però clar, jo sé que el rei d'Espanya sap més que la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola. D'acord? Això a la meva classe no es discuteix. I no es discuteix a la meva classe, però tampoc no ho discuteixo al carrer. Hi ha coses en què no penso invertir ni això de les meves energies i els meus esforços que he d'invertir en altres coses. D'acord? Allà cadascú amb la seva ignorància, ves per la vida així, ja t'ho faràs. Enteneu el concepte, no? Bé, doncs, a partir d'aquesta idea, seguint una mica l'expressió de Mark Twain de no discuteixis amb un imbècil perquè et durà el seu terreny i et guanyarà sempre perquè té més experiència que tu, doncs no val la pena discutir amb gent que no està disposada a escoltar i a entendre res. Bé, deia, per tant, que una de les coses més valuoses i més importants per a mi és la llibertat. La llibertat d'opinió, la llibertat d'expressió, la llibertat de viure en les condicions que tu vulguis. Però la llibertat, la meva llibertat acaba on comença la llibertat de l'altre. I aquesta barrera tan delicada entre on puc arribar o no puc arribar, la marca un valor bàsic, que és el respecte. El respecte. I per norma, jo entenc que tots els humans ens mereixen el respecte. Però això no és un xec en blanc. Si tu no em tractes bé a mi, si tu no em respectes a mi, adéu. Jo faré el que faci falta per defensar-me del teu menyspreu i del teu atac. Així que s'ha acabat pensar que nosaltres, perquè parlem català, per respecte al que parla castellà... Però quin respecte té ell per tu? Fa 40 anys que viu aquí diu que no t'entén. Quin respecte té ell per tu? S'ha acabat, eh? S'ha acabat. Una cosa és ser respectuós i l'altra cosa és ser submís. Enteneu, eh? Per tant, som lliures, sí. Però no som benets. Bé, doncs, arribat en aquest punt, el que heu de tenir molt clar és que quan algú ataca la nostra llengua, la llengua de qui sigui, quan algú ataca una llengua, en realitat no està atacant la llengua, perquè la llengua no és una cosa que puguem tocar, està atacant el parlant d'aquella llengua. Quan algú diu, és que aquesta llengua és ordinària, està dient que tu, si parles d'aquella llengua, ets ordinari. D'acord? Per tant, no ens hem de permetre deixar que ens menyspreïn d'aquesta manera. Fins aquí hem arribat. Hem de dir basta. En algun moment hem de dir basta. Per exemple,
Aquest Nadal, jo a classe ho faig molt amb els meus alumnes, els poso exemples reals, perquè si no diuen aquest, la Marina flipa i s'inventa coses i no. Els poso exemples reals. Aquest Nadal, no fa 40 anys, no, ara, aquest Nadal. Festival Park. Primor. Primor, sabeu la botiga de Primor, de Festival Park? No, no. Entra una dona vinca i diu, vull un acondicionador de cabells. Un acondicionador de cabells. No va fer una exposició de física quàntica, Va demanar un acondicionador de cabells. I la dependenta li diu, no t'entiendo. I la dona li demana, un acondicionador de cabells. No t'entiendo, a mi háblame castellano. La senyora vinca li diu, però tu ets jove, tu deus haver anat a escola aquí, tu no entens el català o el mallorquí? I aquella li diu, ni lo entiendo, ni tengo que entenderlo. El monta un sarau allà a la botiga i ve un altre dependent. I la dependenta que li diu, què passa? En castellà diu, què passa? I la senyora vinca explica el que ha passat en català. Ha passat això, i això, i li explica. La segona dependenta escolta atentament i quan acaba li diu, pues yo tampoco te entiendo. Arribats a aquest punt, la dona diu, vull el full de reclamacions. I li diuen, no te'l donarem. Ja, però és que jo el vull. Bueno, però no te'l darem, i menys per a esto. I menys per a esto. La cosa anava pujant de to, allà al mig de la botiga, i arriba una tercera dependenta. Que aquesta sí que li parla en català, i li diu, perdona, jo sí que parlo català, jo l'entendré, se l'endú, l'atén. Aquella dona, quan va sortir, va anar a posar una denúncia. Però jo no ho hagués comprat, jo, directament. Aquella dona va comprar, perquè d'aquí te quedes, ja has perdut un client. Tu, com a empresari, ja sabràs si vols dependents així. Però, això, quin respecte? De què respecte? Són espases, fa dues setmanes. Una dona que esperava urgències, que hi ha hores que esperava. I com que no la tenia, va al mostrador i demana que em pots donar el full de reclamacions, que vull reclamar per fa hores que espero. I el noi de Són espases li dona un full de reclamacions en castellà. I ella diu, no, me dones el full de reclamacions en català? I ella diu, no me la dona. Ja, però jo vull el full de reclamacions en català. És això, tot el que ell. Varen entrar tres guardes de seguretat, una dona i dos homes. Tres guardes de seguretat. Varen estirar pel braç de la dona i la varen esposar i la varen fer fora de Són espases. Això és respecte perquè que vingui algú m'ho expliqui. Enteneu el que vull dir? Si ho permeteu, jo no puc fer res del que fan ells, però sí que puc fer del que faig jo. Ho permetrem, això? O no ho permetrem? Ho denunciarem? Com deia l'innombrable aquell de que los catalanes hacen cosas, doncs anem a fer coses, però fem denúncies. Posem, diguem, no quedem callats. Bé, parlant de prejudicis lingüístics, parlant de prejudicis, perdoneu, però és que jo m'ho sublevo quan parlo d'aquest tema, parlant de prejudicis lingüístics, els prejudicis, allò de prejutjar abans de saber, és una tècnica que fan servir, que fa servir la Bressó. Ens fa creure que no servim per res i al final que et tocaves creient i actues en conseqüència. És a dir, actues com amb autor, d'acord? Anem a veure com funciona. En Jesús Tusson, que és un sociolingüista, diu que un prejudici lingüístic és el racisme aplicat a les llengües i, per tant, als parlants d'aquella llengua. Un racisme lingüístic. Prejudicis. Per exemple, quan un... Podríem comparar-ho amb un maltractador psicològic. Un maltractador físic, sí. Dona un cop de puny i tot surt un blau i socialment tothom veu que t'han maltractat. Però un maltractador psicològic és aquell que va minant la teva autoestima, que se te va ficant a dins la pell, que tu mateix no acabes de saber què t'està passant i entre paraula bonica i paraula bonica et fa creure que sense ell no val res, que el dia que desapareixi no passarà res, que ningú et necessita, que no... I tu t'ho vas creient i et vas fent petit i al final tu mateix dius, sí, és que jo no val res, encara dono gràcies que aquell m'aixerra. Això és el que fan els prejudicis lingüístics. L'agressor ho fa perquè la víctima tot això ara s'autodestrueixi. Ells no han de fer res. Només van enviar missatges. I nosaltres els anem interioritzant i els anem passant de generació en generació. Nosaltres mateixos. Els fem la feina bruta. Bé, doncs, mireu fins on arriba la poca vergonya i la manipulació de tota aquesta gent. El rei emèrit, que no era rei emèrit en aquell moment, l'any 2001,
En un Premi Cervantes, el guanyador del Premi Cervantes era un Francisco Cabral, va dir això. És a dir, ningú del públic es va aixecar i li va dir, però tu de què vas? No? Però sí, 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 tothom va aplaudir. Aquest senyor va dir, nunca fuera nuestra una lengua de imposición. I es va quedar tranquil. Nunca fuera nuestra una lengua de imposición. Del castellà mai va ser imposat a ningú. No? I acaba dient, sino de encuentro. A nadie se le obligó nunca a hablar castellano. Fueron los pueblos más diversos quienes hicieron suyo por voluntad propia el idioma de Cervantes. Perdoneu, o jo he vist una altra pel·lícula on... I aquell senyor està dient allò, davant de tothom, i ningú diu res. L'endemà, gascos i catalans van muntar en còlera, van anar a tocar la casa del rei. Resposta de la casa del rei. No, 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 sí, perdoneu, disculpeu, no anava per vosaltres. El rei es referia a l'Amèrica Llatina. Ah? Perdó? A l'Amèrica Llatina? Allà on vam cometre els majors genocidis que s'hagin pogut fer mai, eliminant poblacions, comunitats lingüístiques senceres? Allà nunca fue lengua de imposición? Pues ells ho diuen. Ho diuen. I hi ha qui ho creu. Això no es pot permetre. Se'ls ha de dir, tu pots fer el que et doni la gana i tu em pots oprimir, però no em prenguis per imbècil, com a mínim. D'acord? Això depèn de nosaltres, no d'ells. Ells que fan com ho diuen? Som nosaltres que hem de dir, no, no cola, no, no ens ho creiem, això. D'acord? Bé, doncs, en relació als prejudicis lingüístics, quins són els grans prejudicis lingüístics? Aquesta llengua és fàcil, és difícil, és bonica, és lletja, és dolça. Ai, és que l'italià és tan dolç. Ai, és que... Això és mentida. Això és mentida. La llengua no és ni bonica, ni fàcil, ni dolça, ni... és una llengua. Punt. No són com les persones. A part que jo puc trobar meravellosament hermosa en el to meu i un altre no. Això és una cosa purament subjectiva. Què vol dir posar aquests adjectius? Jo us ho diré. Mireu. És que no aprendo el català perquè és molt difícil. I ja està. I tu dius, ai, pobret. Sí, és veritat. És que tants pronoms febles i vocals neutres, ja és que no ho veuran difícil, i accent obert, i accent tancat, i... És que, també, mira que som. De veritat. Mireu, en el món, a no ser que hi hagi algun problema cognitiu, en el món tots els nens aprenen a parlar als 2 anys. Siguin russos, japonesos, catalans o irlandesos. Als 2 anys parlen tots. Per tant, a no ser que els japonesos tinguin més neurones que nosaltres, si els nens japonesos aprenen 2 anys igual que els nens catalans, vol dir que el japonès és tan fàcil o tan difícil com el català. Per a qui és fàcil o difícil una llengua? És per a mi. Jo sé català, sé castellà, sé italià, sé anglès, clar, però saber rus, per clar, que el rus em costarà, perquè no s'assembla a la meva, i per mi és difícil, evidentment, això és perfectament lícit. Per mi és difícil la llengua, però la llengua no és difícil. Doncs quan ens han fet creure que la nostra és difícil, que per això els hem de disculpar que no l'aprenguin, el que ens estan fent és manipular-nos. D'acord? Jo tenia un amic a Barcelona quan anava a escola, que era castellano parlant, però anava a una escola que era tot en català i en aquells anys era, no? Es deia Jaime Montero. Tota la seva família parlava castellà i parlava un català perfecte, però no era la seva llengua materna. A classe parlava català, però amb el grup d'amics hi parlava castellà. Ell parlava castellà i nosaltres parlàvem català. I jo no m'ho vaig plantejar mai que hi hagués cap problema amb això. I un dia ella em va dir, és que estic fart dels catalans, es pensen que els que parlen... Bueno, ho deia en castellà, se piensa que los que hablamos castellano somos idiotas. ¿Qué ha pasado? Es que cuando alguien me oye hablar castellano, me habla castellano en vez de catalán. Y yo le dije, ¿ya tú no te hablas? Digo, claro, se debe pensar que soy imbécil y que yo no voy a poder aprender el catalán. Y le dije, otra, yo no voy a pensar así. Cuando tú no le hablas catalán a una persona que no la sabe, le estás privando del derecho de aprender. Después no le exigeixes que lo sàpiga. Por tanto, tenemos responsabilidad con eso. És culpa nostra, també. Si girem la llengua, esperem que ens entenguin després. D'acord? Ja està bé fer ploramiques, és que no me deixen, és que no puc, és que no... Tu què fas? No us estic renyant, eh? Però és que a vegades sembla que la culpa sigui de fora. No.
Qui vindrà a salvar una llengua? Els parlants de la llengua. Perquè vingui el veí del costat. Jo me n'he d'anar a salvar el xinet, però si no en sé. Som els parlants d'una llengua que ens hem de preocupar perquè els avantpassats nostres moríssim per alguna raó. Som nosaltres. Bé, arribats en aquest punt, quan jo explico sociolingüística als meus alumnes, jo els demano, vosaltres creieu que podem viure plenament en català? I la resposta més instintiva és sí. Sí, sobretot aquí al poble, sí. Jo parlo català a casa, parlo català amb els amics, parlo català a l'escola, sí. Molt bé. La meva obligació com a docent és erradicar la ignorància. Que els alumnes no es perpetuïn en un error, tot i que els pares no poden complicat amb el pin parental, però això. Aleshores, jo no els ho contradic, que dic, sí, molt bé, doncs ara us posaré coses aquí damunt, proves aquí damunt, i vosaltres decidiu si realment podem viure plenament en català. Sí, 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 jo ho puc fer tot en català, molt bé, d'acord. I quan vol anar al cinema? Quan al cinema ja que pugui anar a veure pel·lícules en català. Ah, no, això no. Bé, però com que sé que castellà ho puc fer. Ah, no, sí, sí, si podeu fer ho pots, però pots viure plenament en català. I quan vols escoltar música en català, quantes emissores de ràdio hi ha que la posen? Si no vols, has d'anar tu a cercar Spotify i a Instagram a seguir grups de català, perquè si no, així de manera espontània no surt. I si vas a una benzinera a posar benzina, la maquineta aquella, perquè com que ja ens ho hem de fer tot nosaltres, aquella maquineta de posar benzina, què fa? Surten primer totes les banderes i tu tries l'idioma o surt primer el castellà i si vols català ja canviaràs? I quan vas a posar benzina no vas a fer tertúlia, tens pressa, doncs el primer idioma que te surt, el castellà. El navegador dels cotxes. Els meus alumnes se'n riuen, però és veritat. El navegador del cotxe jo el porto en italià. I no el puc posar en català. I doncs, perquè m'hi gerin en castellà, m'hi gerin en italià. Quan algú puja en el meu cotxe i sent el navegador del meu cotxe en italià, em pregunta, per què el portes en italià? Si el portes en castellà no m'ho preguntaria. I la pregunta no hauria de ser aquesta, la pregunta seria, per què no portes el navegador en català? Aquesta hauria de ser la pregunta. Però estem acostumats a que el català no pugui ser tot. Doncs això és no viure plenament en català. L'altre dia a classe, i miren a Martina perquè no tinc a classe, l'altre dia a classe els vaig treure el mòbil, està prohibit el mòbil a classe, però jo vaig treure el mòbil i vaig telefonar a l'Hospital Juanera del Muro. Sí? Els vaig posar a l'altaveu. Si quieres ser atendido en castellano, pulse 1. If you want to attend it to... en anglès. La següent, en alemany. I si vull ser atendido en català, què faig? Em moro esperant. Si quieres ser atendido, no, és que no quiero. Què faig? A l'hospital d'aquí. Ja sé que és un hospital privat, però és igual. Si parlen en alemany, també ho vull dir en català. Que també tenen clients catalans, o no? Ah. Per tant, podem viure plenament en català? No ho sé jo. Potser que ens ho replantegem. Sempre es diu que Mallorca és una societat bilingüe. Tothom ho té clar, no? Que Mallorca és una societat bilingüe, hi ha dues llengües. Mentida. No existeixen les societats bilingües. Científicament no existeixen les societats bilingües. Enlloc del món. Així que nosaltres no serem més xulos que els altres. No existeixen. Existeixen els individus bilingües. Jo parlo dues llengües, soc bilingüe. Jo, individu. Però perquè una societat fos bilingüe, voldria dir que tots els individus d'aquella societat són bilingües. Què passa a Mallorca? Tots els que parlen català són bilingües? Sí. Tots els que parlen castellà són bilingües? Doncs no tenim una societat bilingüe. I ni la tindrem mai. Perquè no existeix això. Enlloc del món. Bèlgica, per exemple, que és un país bilingüe, no té una societat bilingüe. Bèlgica té la zona nord, que parla flamenc, que és el dialecte del neerlandès, i la zona sud, que parla en való, que és dialecte del francès. Parlen una mica d'alemany a l'est, però bàsicament són aquestes dues llengües. El nord parla en flamenc i el sud parla en való. I els que parlen flamenc no saben en való, i els que parlen en való no saben en flamenc. Cadascú sap la seva del seu territori. Però el govern, l'estat, Brussel·les,
Parla les dues. Quants de vosaltres us podeu dirigir al vostre estat en català? A l'estat del govern espanyol, eh? La meva és oficial, en el meu territori. Sense sortir del meu territori, jo vull parlar amb el meu estat. Ho diuen, som espanyols, doncs jo vull parlar amb el meu estat. En la meva llengua, que és oficial, en el meu territori. No ho puc fer. M'he de dirigir a l'estat en castellà. D'acord? Per tant, no caigueu en la mentida de pensar que vivim en una societat bilingüe. No la hi vivim. Vivim en una societat diglòssica. I què vol dir diglòssica? Vol dir conflicte lingüístic. Vol dir que hi ha una llengua per una cosa i una llengua per una altra. Hi ha llengua de primera i llengua de segona. Hi ha llengua per qüestions importants i hi ha llengua per estar pel cas. I ja sabeu quina és quina, no? Curiós, no? La llengua pròpia és la que... Els que parlem la llengua pròpia som els que hem d'aprendre la llengua del que ha vingut de fora. I els que han vingut de fora poden viure només amb aquella llengua. Això és conflicte lingüístic. Bé, quan passen coses d'aquestes, quan et trobes una persona que et diu que no t'entén, com la noia de Primor, i ella diu, és que no tengo que entenderlo, doncs malauradament té raó, la llei l'empara. Però la llei l'hem de conèixer. Quan tu, algú et diu, habla castellano, que eres español, no, habla español d'entrada, diuen, que eres español i estàs obligado a hablar español. Mira, a veure, el primer que hem de fer quan algú ens restregui la sagrada omnipresent Constitució del 78, que ja s'ho poden fer mirar, des del 78 fins aquí no m'he canviat, doncs quan us restreguin la Constitució per la cara dient que sou espanyol i heu de parlar espanyol, el primer que hem de fer és dir, llegeix-te-la primer, llegeix-te-la perquè em sembla que m'has equivocat. Ignorant. Perquè la Constitució espanyola no ens obliga a parlar espanyol. Això és el primer que hem de saber. D'acord? I si anem per parts, si anem per parts, jo tinc un defecte com a profe. I els dic als meus alumnes quan corregeixo exàmens. És que jo volia dir, no, no, tu volies dir el que volguessis, però qui diu això? I si no has posat aquí una coma, no diu el que tu te pensaves que deia. Doncs en la llei, la paraula justa i la coma en el lloc que toca és bàsic. És bàsic. I l'hem de saber, la llei. Perquè m'entenem. Fa uns anys a Twitter hi havia una brega dialectal, perquè era per Twitter, perquè jo crec que si fos física hauria estat una brega física. Una brega dialectal entre un espanyol superintransigent i un català, fins que van acabar discutint de les banderes. I l'espanyol, que no tenia arguments, i quan no hi ha arguments, què fas? Ataques, insultes, va voler insultar el català. I va dir, atenció, la bandera espanyola representa a todo el mundo imbécil. I tu dius, doncs saps què? Jo com que no vull estar en el mundo imbécil, ja te la quedes tota tu, la bandereta. El que ell volia dir era, la bandera espanyola representa tot el mundo, coma, i llavors, imbécil, en el català. Però no va posar la coma. Ah, doncs, ho veieu, com la coma és important. És que la profe és un poc friqui, però és important. Doncs, en la Constitució i en l'Estatut, les paraules són molt importants. L'article 3 de la Constitució espanyola diu que el castellano es la lengua espanyola oficial de l'Estat. El castellano, no l'espanyola. El castellano es la lengua oficial de l'Estat. Punt. Todos los españoles tienen el deber, és a dir, l'obligació, de conocerla. Conocerla. Y el derecho de hablarla. El derecho de hablarla. No el deber de hablarla. Ah, quan et tornin a posar la Constitució i et diguin és que tu t'hables espanyol perquè la Constitució... I et dius, para, para, para i llegeix si en saps. Perquè jo no puc dir que no t'entenc. Perquè com a espanyola tinc l'obligació de saber-lo. Per tant, no et puc dir que no t'entenc. Ara, d'aquí a que tu m'obliguis a parlar-lo, ja pots saber-ho. Enteneu? Quin és el problema? L'Estatut. Va costar molt arribar a un consens estatutari, jo ho entenc, d'acord? Però el problema el tenim a la parauleta que tenim a l'Estatut. L'Estatut diu que el català és la llengua pròpia de les Illes Balears i que tots els habitants de les Balears tenen el dret
de conèixer-la i parlar-la. El dret de conèixer-la, no l'obligació de conèixer-la. I aquí és on hi ha el conflicte. Perquè si tu parles castellà, no tens cap problema, perquè com que jo tinc l'obligació de ser de castellà, tu el parlaràs i jo t'entendré. Però com que tu no tens l'obligació de saber català, perquè l'Estatut no diu que és obligatori saber català, si jo parlo català, tu em pots dir, no t'entiendo. I pots dir, com deia la noia de Primor, i no tengo por qué entender. La paraula. Per això és tan important que el català s'aprengui a l'escola. Perquè en principi, tothom nascut aquí passa per l'escola. Per tant, potser l'Estatut no ho diu, però si has passat per l'escola, no podràs dir que no saps català. No et podré exigir legalment, però a mi no me diràs que no saps. Per això, tanta obsessió d'acabar eliminant el català a l'escola. Per poder reivindicar el dret a dir ni lo sé, ni lo sabré, ni quiero saberlo. Enteneu, el problema? No és si l'aprenc o l'aprenc. Va molt més enllà. I vaig acabant, perquè no vull estressar més. Però la Constitució espanyola, a l'article 4, diu... Oh, perquè la Constitució espanyola a vegades ens la tiren com si fos una bomba contra els altres, que hauríem de fer retornar-la perquè tenim més a guanyar que a perdre amb la Constitució espanyola. Diu, l'article 4, los españoles son iguales ante la ley, sin que pueda prevalecer discriminación alguna por razón de nacimiento, raza, sexo, religión, opinión o cualquier otra condición o circunstancia personal o social. Doncs que jo parli català no ha de ser discriminatori, però ho diu la Constitució, no ho dic. Doncs apliquem la llei. No discutim discussions estèrils, allò que jo us deia, no discutim, si tant mateix. Si no n'hi ha més, no n'hi ha més. El que heu de fer és saber que teniu dret a reclamar. D'acord? I posats en aquest nivell, imagineu-vos la situació. Anem en cotxe i ens atura la Guàrdia Civil. Uf! A veure, mira, i a més em porta pistola. I multa segura, perquè si m'atura, multa segura. I et parla en castellà. I tu li parles en català. I et diu, en castellà. Tens dues opcions. O parlar en castellà, o no. Però en qualsevol cas, és la teva decisió, no és una obligació. Aquesta és la diferència. Us en recordeu que us parlava de la llibertat? Sou lliures. Jo no us diré en quina llengua de parlar. Jo no dic mai als meus alumnes i a partir d'ara heu de parlar català. Mai. I si no, que ho diguin. No ho he dit mai. Però el que no hem de fer és deixar de parlar de català perquè ens pensem que tenim l'obligació de parlar castellà. Això sí que no. Que sigui una decisió voluntària. Després ja hi haurà qui diu no, calla, que encara em posaré la multa més grossa o acabaré el quartelillo. Ja giro la llengua, jo, que total. Però és una decisió teva. O després sortim els que som una mica més jarrai que diem, anem al portalillo, anem, que la liarem. Però és una decisió voluntària, meva, individual, intransferible. Ningú em pot ordenar que jo parli castellà. Ningú. És obvi que si jo me'n vaig a Salamanca, hauré de parlar castellà, però és que si me'n vaig a Irlanda, hauré de parlar anglès. Vull dir, però a casa meva on les dues llengües són oficials, les dues són oficials, ningú ens pot obligar. Ningú. I això ho hem de tenir molt. Perquè vivim amb allò del maltractador, no? Vivim com a coquinats, no, que no s'enfadin, que no... Que s'enfadin. Jo també m'enfado. Com deia Jefferson, Thomas Jefferson, deia, quan la injustícia es converteix en llei, la rebel·lió és una obligació. Doncs rebel·lem-nos. Fins aquí. Ja s'ha acabat de prendre'ns el pèl. Una de les coses, i acabo ja, una de les coses que més m'estressa és haver-me d'estar justificant sempre de per què parlo català. Perquè la meva llengua, perquè visc a casa meva, perquè constantment haver de justificar, haver-me de disculpar. Vas a un bar, demanes un cafè i el cambrer diu...
tu automàticament dius, ai, perdona, i li dius en castellà. Mira, si li vas demanar en castellà, li demanes, però perdona? Perdona de què? Ja tornem una altra vegada que ell respecta malentès. És ell que m'hauria de dir, perdona, no t'entiendo. I aleshores tenim diverses opcions. Gires en castellà, t'aixeques i te'n vas a l'altre bar, que no serà per falta de bars, o fas un intermedi, que és el que jo de sort puc fer. Ho torno a dir en català, llavors li faig la traducció, i li torno a dir en català, perquè fins i així ho aprèn per la propera vegada. Cadascú que ho faci com vulgui. Cadascú que ho faci com vulgui. Però des de la llibertat de decidir cadascú el que volem fer. No des de la imposició de ningú, que no vivim ja, encara que ho sembli, no vivim en èpoques dictatorials. L'estimada escriptora Montserrat Roig, quan li demanaven, i per què escrius català? Que es posava a fer una fiebre. Tu a un escriptor espanyol li demanes per què escriu en castellà? O un cantant anglès li demanes per què canta en anglès? I en altres grups de rock català li demanen, ai, com és que canta en català? Ah, perquè sóc català. O no? Però la pregunta sempre hi és. No? Aleshores, quan ella li demanava, i tu per què escrius en català? Ella deia, mira, per tres raons. La primera, perquè és la meva llengua. És una catalana. I què hem de fer? És la meva llengua. M'ha tocat. I amb aquesta ja m'estaria. La segona, perquè la meva llengua té una gran tradició literària i vull continuar-la. Bueno. I la tercera, que és la meva. Jo m'identifico amb aquesta. Perquè em dóna la gana. I si t'agrada bé, i si no, com diem els catalans, bon vent i barca nova. Home, jo m'he d'estar justificant perquè parlo la meva llengua. És que és surrealista, això. És surrealista. Bé, doncs això, el meu missatge del pregó és vivim com ens doni la gana, parlem la llengua que ens doni la gana i no donem explicacions a ningú. Ningú es mereix que donem explicacions. Com si jo no he demanat explicacions als altres, què fan? D'acord? Així que, en aquest instint de viure com ens doni la gana, jo tenc un lema llatí, que és el donec perficiam, que vol dir fins a aconseguir-ho. Aguantarem, resistirem, batallarem fins a aconseguir-ho, perquè ho devem als avantpassats que ens van dur fins aquí, malgrat jugar-s'hi la vida, i que s'aferraven al català amb les ungles i amb les dents, com diu la cançó, i perquè els ho devem als nostres infants, al futur. No podem rendir-nos. No podem defallir. Hem de ser qui som. I amb el cap ben alt. Amb el cap ben alt. Des del respecte que implica que jo estimi la meva llengua, he dit que no hi ha llengües boniques ni llengües fàcils, llengües no. Però algú que realment pertany a una comunitat lingüística ha de pensar que la seva llengua és la millor llengua del món, la més bonica, la més dolça, la més important, la més necessària, la que té la millor paraula per dir t'estimo. Si no penses això de la teva llengua, tens un problema, l'identitat. D'acord? Ara bé, pensar això de la meva llengua implica pensar que tots els altres parlants d'altres llengües pensin el mateix de les seves llengües. I respectar això. Des del moment en què fem com fa l'agressor de per defensar la meva llengua he de matar totes les que tinc al costat, aquí hi ha un problema. Ell té el problema, però hi ha un problema. Que hem de patir els altres. D'acord? Per tant, us animo, si us plau, us animo. Seguint el lema de Miquel Martí Pol, de tot està per fer i tot és possible, us animo dia 5 a sortir al carrer, a dir som aquí, a demostrar que no tenim por de res, que si hem d'anar al quartelillo, anirem al quartelillo, que no passa res, a tornar a sortir al carrer, a fer-nos sentir. Passaré llista, jo miraré aquí ja, passaré llista. De veritat, moltíssimes gràcies per haver aguantat la meva classe de sociolingüística. Visca la festa del Jai, visca Mallorca, visca els països catalans i sobretot, i perquè ens dona la gana, visca el català. Mm-hmm.